nosaltres a la plaça del Pi, en aquest inici de les festes de Sant Josep Oriol, que, com sabeu, comencem avui amb el pregó i tots els actes inicials de les festes. Hem tingut el toc d'inici que fan els ministers del Pi i, bé, que tindrà diversos moments, el pregó en si, després els parlaments de les autoritats, la remembrança del miracle de les monedes de Sant Josep Oriol, el record del retaule de Sant Josep Oriol que celebrem aquesta tarda i finalment el ball dels anys originals del Pi, que els tenim aquí presidint el pregó, i la tronada des del balcó de la basílica des del campanar de Santa Maria del Pi. Bé, en primer lloc donem la paraula al pregoner d'enguany, que és el senyor Joan Anton Maragall, director de la Sala Parés d'aquí del carrer Petritxol i veí del barri, que ens farà, tindrem l'honor de sentir-lo com a pregoner d'enguany. Un aplaudiment per ell. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies per haver-me convidat a fer aquest pregó. Per mi és un honor, però sobretot us agraeixo que hagueu pensat en mi, tot i que no visc aquí, faig la meva vida i la meva feina aquí. I aquest és el barri que més estimo. Que passar el dia aquí era, en certa manera, tornar a casa. Sense proposar-m'ho i quasi sense adonar-me'n, durant els 40 anys que fa que camino cada dia per aquests carrers i places, he anat estimant-los cada vegada més. Sovint em pregunto quin indret és més important per mi. Els que he conegut i gaudit en altres llocs del món, el meu país, Catalunya, que estimo, Barcelona, la ciutat que sempre enyoro quan me n'allunyo, i res més. Us desitjo a totes i tots que gaudiu molt d'una preciosa festa del barri del Pi, una preciosa festa de Sant Josep. Moltes gràcies. Amb la Ruth i la Paula, que ens faran aquesta remembrança. I vet aquí el miracle de les monedes. I com cada any l'expliquem i llancem les famoses monedes de xocolata, que sé que tots vosaltres porteu esperant durant molt de temps. I si ens permeteu, nosaltres anirem a celebrar la festa major. Però primer de tot, tirem les monedes. Som-hi. Moltes gràcies i visca Sant Josep Oriol! Sofia, Jana i Albert, que teniu alguna? Auques, porto auques. No em voleu pas? D'antigues llegendes i vides de sants i santes? No explico tantes com n'hi ha. Auques, au canalla. Mireu, noies, aquest baladrer. Fem que ens expliqui alguna? També és endevinaire? Que em diguin quin casaré. Tu no et casaràs mai, Marieta. Què és aquest xacarrí? Mireu quin bé de Déu. Baixeu a la plaça, noies, que us pugui veure més de prop.
Què en faries de nosaltres, si no sabries ni per on començar? Amb gent de Barcelona, Gràcia, Sant Andreu de Palomar, Sant Gervasi de Cassoles, Sarrià, Sants i què sé jo? Una capella de música barroca amb instruments d'època i un cor gregorià. I tot de franc. Us hi esperem avui a les 8, al Pi. No hi faltarem! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Benvingudes a la Basílica de Santa Maria del Pi. I avui toca el moment de les bèsties. El lleó i la plaça de Barcelona conviden cada any una bèstia. El lleó, en aquest cas, ha convidat l'avi de la Basílica de Mataró. I el mas de Barcelona ha convidat les tres tomasses, la Gaveta, la Boja i la Presumida, de Vilanova i la Geltrú. La massa de Barcelona i les masses de Vilanova i la Geltrú.
primera, en aquest cas, qui ballarà serà la màliga de Mataró, que avui ens acompanya de manera excepcional i extraordinària, per tant, ens fa molta il·lusió que siguem nosaltres acompanyada pels seus ministres. La Màliga de Mataró es troba documentada d'ençà de l'any 1601, quan va viatjar a Barcelona, que es tractava d'una peça institucional i protocolària. L'any 1799 ja va participar a la processó de les Santes, però pocs anys després va desaparèixer. Recuperada l'any 1987, és obra de Manuel Serres i es pot veure d'ençà per les Santes i per Sant Simó. El seu ball és una melodia provinent de l'arxiu de l'Abadia de Montserrat. Amb vosaltres, l'Àliga de Mataró. Per les festes de canonització de Sant Pau.
de Sant Josep Oriol. En 1993 s'ha recuperat per l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi i d'aleshores ençà participa a les festes de Sant Josep Oriol, de Santa Eulàlia, del Corpus i de la Mercè. El seu ball és una peça, obra de Jordi Fàbregas, el ball de la Llavor de Barcelona. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vale, ¿quieres que te vea? Ah, ok. Te lo digo. Si no lo puedo, no lo puedo.